il guanyador del Femaletes, Berta Teruel. Trofeu Generalità, diu el senyor Juan Tomàs Ruiz, representant de la zona de Sòria Natural. Meta. Mira, s'acaba de doblar, oi? Atenció, sisplau. Anem doncs a la cursa que s'està esbordant a aquests moments. Transplantats, handbikes, cadires de rodes i atenció... Següent meta. Les tres curses que falten, juvenils, juniors, promeses sèniors, la sortida és sota l'arc de... És bé, com ho fem?